I d'ací una hora s'inicia la tradicional processó cívica de la Senyera, un acte que es remunta a l'any 1338. Com mana la tradició, la bandera baixarà des de l'Ajuntament de València sense inclinar-se. Recta i sense inclinar-se davant ningú, com mana la tradició, amb 21 salves i tots els honors. D'esta manera, cada 9 d'octubre ix de l'Ajuntament de València per a presidir la processó cívica. Els orígens d'esta mostra de respecte i lleialtat del poble valencià els trobem en l'any 1338, una festa que passaria a fer-se cada centenari per a recordar l'entrada triomfal de Jaume I al cap i casal. La pèrdua dels furs suposà un parèntesi. Felip V va prohibir qualsevol exaltació dels nostres valors històrics. No seria fins la Renaixença quan la festa recupera l'esplendor. Les principals associacions culturals retien homenatge al rei conquistador amb una corona de llorer. L'any 1922 les autoritats se sumaren a l'ofrena. 6 anys més tard, l'Ajuntament de València tragué al carrer la Reial Senyera, la mateixa que avui continua eixint en processó. Durant el franquisme la festa passava pràcticament desapercebuda. Finalment, l'any 1976 es declarà el 9 d'octubre Dia Nacional dels Valencians. El reconeixement de la festa suposava l'oficialització de la voluntat de tot un poble que continua fidel a la pàtria en un dia en què el record del que som ens fa llaurar el nostre present i ens anima a forjar lliurement el nostre futur. Com sempre ho hem fet, com només nosaltres sabem, junts baix els plecs de la nostra Senyera.